A 17.000 quilòmetres de distància es troba Austràlia, el sisè país més gran del món, amb 7 milions i mig de quilòmetres quadrats i només 22 milions d'habitants, que el converteixen en un dels països més despoblats del món. Austràlia es troba a Oceania, a l'hemisferi sud i gairebé a l'altra punta del món respecte a casa nostra. País de deserts, cangurs i koalas ens espera amb els braços oberts. Ens acompanyeu en aquesta aventura? Iniciem el viatge a la ciutat de Melbourne, situada al sud-est del país, a l'estat de Victòria. Escollida l'any 2011 com la millor ciutat del món per poder viure-hi degut a la seva alta qualitat de vida i poca pobresa, és la segona ciutat australiana més gran pel que fa al nombre d'habitants, que freguen gairebé els 4 milions. Dividida pel riu Yarra, és una magnífica ciutat per començar el primer contacte amb Austràlia. A la vora nord del riu hi ha l'emblema principal de la ciutat, la Flinders Street Station, l'estació principal de trens del centre de Melbourne. Va ser inaugurada el 1854 i va representar la primera estació de trens australiana. De fet, el dia de la seva inauguració va ser el punt de partida de la primera locomotora de vapor del país. Més endavant, el 1910 va ser remodelada i es preveu una remodelació futura en els propers anys. Cal destacar la seva torre amb 4 grans rellotges que fa reconeixible aquest edifici d'estil renaixentista francès des de qualsevol punt de la ciutat. I parlant de transport públic, la línia 35 del tramvia conserva encara els tramvies originals que es van implantar a la ciutat. Aquesta és una línia gratuïta i encercla tot el centre de la ciutat. Ens portarà a gran part dels punts d'interès. Una de les parades obligades és Princess Theatre, el teatre musical més antic i reconegut de la ciutat, construït el 1854. Aquí s'han representat la majoria dels grans musicals, com El fantasma de l'òpera, Wicked, Hairspray o Mamma Mia. Just al costat hi trobem Chinatown. Uns anys abans que es construís el Princess Theatre, centenars de vaixells de càrrega arribaven des de Hong Kong plens d'immigrants xinesos en busca del que anomenaven la nova muntanya d'or. Es van instal·lar en aquesta zona, que actualment està plena de restaurants típicament asiàtics. Caminant per Chinatown arribarem just al centre de la ciutat. Swanston Street és el carrer principal. Turistes, ciutadans i treballadors que tenen la seva oficina als edificis del voltant comparteixen aquest espai. Aquí predominen els petits restaurants de menjar i les botigues de moda més selectes de la ciutat. Molt a prop us recomanem entrar al The Block Arcade, un conjunt de petits carrers situats a dins d'un bloc d'edificis que faran la delícia dels compradors potencials i també la dels paladars més llaminers. Resguardeu-vos el fred de l'hivern o la calor de l'estiu. Està totalment cobert. Però si voleu deixar-vos de sofisticacions i comprar a bon preu, aneu al Queen Victoria's Market, una espècie d'encants vells on hi trobaràs de tot. Una part del mercat està destinada al producte fresc. I si vols desconnectar de tanta ciutat i de tanta gent, fes una tranquil·la passejada per Fitzroy Gardens, un dels pulmons verds de Melbourne. És aquí on trobaràs el conservatori de la ciutat. Melbourne és coneguda com la ciutat dels tramvies. Aquest és el principal mitjà de transport públic. Pel centre de la ciutat, que és on parteixen la majoria de les línies, circulen centenars de trams. Les tarifes de transport públic són bastant cares, però actualment s'està estudiant que els trajectes dins del propi centre de la ciutat siguin gratuïts, així que pel turisme serà un gran avantatge. I amb tramvia arribarem fins a St. Patrick Cathedral, d'estil neogòtic i de l'any 1851, rep el nom de Sant Patrici, patró d'Irlanda, ja que el seu primer obispe, que va venir d'Anglaterra, era d'origen irlandès. És la catedral més alta d'Austràlia i es va trigar 88 anys en acabar-la, degut sobretot a la falta de mà d'obra. L'època de la Gran Muntanya d'Or, com ja s'ha anomenat abans, va ser un període on els homes anaven corrents a treballar a les mines per extreure aquest valuós material, una feina més ben pagada. Una altra catedral, aquesta just al centre de la ciutat, és la de St. Paul's. D'estil neogòtic es va començar a construir el 1891 i també, per problema de mà d'obra, no es va acabar fins a 35 anys més tard.
Un altre dels edificis clau de la ciutat és el Parliament House, que és el Parlament de l'estat de Victòria. Inicialment es va edificar per acollir el Parlament australià, i així ho va ser des del 1901 fins al 1927, quan Melbourne va ser la capital temporal del país. Anteriorment hi havia 6 estats, cadascun manat per un govern diferent. A finals del 1800 es va decidir unificar-los i reestructurar el país, i van sorgir els 7 estats actuals, que haurien de ser regits per un sol govern. Calia, doncs, decidir quina seria la ciutat on s'instal·laria aquest nou govern i, per tant, que fos la capital. La rivalitat entre Sydney i Melbourne era tan forta que es va decidir que cap de les dues ho fos i es creés una nova ciutat des de zero, Canberra. I tornant a Melbourne, un últim punt important és la seva antiga presó. Aquí 133 persones van ser penjades. És del 1938 i va estar operativa fins al 1929. Sydney, la ciutat més famosa d'Austràlia. És la ciutat més gran, multicultural i poblada i la seva imatge és reconeguda per tot el món, potser perquè, a part de ser una gran ciutat, també és la ciutat més antiga del país. Data del 1788, quan Arthur Phillip, almirant de la primera flota de la Gran Bretanya, la va fundar. Es troba a la vora de l'Oceà Pacífic i un dels seus emblemes principals i més reconeguts és i serà l'Opera House. Aquest edifici tan característic és famós sobretot per la seva forma. Us pot sorprendre la seva particular coberta formada per més d'1 milió de petites plaquetes de color crema brillants. Sembla un disseny molt modern, però l'edifici ja té gairebé 50 anys. De fet, va ser dissenyat pel danès Jorn Utzon el 1957. L'edifici es va aixecar sobre l'aigua i s'hi recolza sobre 580 pilars que s'enfonsen fins a 25 metres dins de l'aigua. I el segon emblema d'aquesta ciutat és el Harbour Bridge, el pont de la bahia. Connecta el centre de la ciutat amb la costa nord, de barris residencials. S'aixeca 50 metres per sobre l'aigua i té una longitud de més de mig quilòmetre. El seu arc de ferro forjat arriba a una alçada de 134 metres, que ho podríem equiparar a un edifici de 50 plantes. I si vas a Sydney no et pots oblidar de visitar el seu barri xino. Aquí hi trobaràs els millors preus de la ciutat i els establiments més típicament xinesos. I aprofitant que parlem de la cultura xinesa, us convidem a visitar els Chinese Gardens, uns jardins orientals que simbolitzen la unió entre la Xina i Sydney. El seu disseny forma part de l'estil de la dinastia Ming, que incorpora els principis del yin i el yang, dues forces oposades que juntes creen el perfecte equilibri. Si fem un tomb pel centre de la ciutat, podrem veure, per exemple, el seu ajuntament del 1880, on recentment s'ha descobert que es troba en terrenys d'un antic cementiri. Grans gratacels predominen pels carrers fins que, de cop i volta, apareix un gran parc. Aquest és el Hyde Park de Sydney, el pulmó verd de la ciutat. Va ser batejat amb aquest nom en honor al seu germà gran de Londres. Es troba al centre de la ciutat i és lloc de celebració de la majoria de les festes locals i dels grans esdeveniments populars. Té 16 hectàrees i acull 580 espècies d'arbres. I just al seu costat es troba la catedral de Sydney d'estil gòtic i que rep el nom de St. Mary. La seva particularitat són les seves dues torres bessones, però si hem vingut fins a Sydney no podem deixar-nos parar a travessar el Harbour Bridge i aprofitant per fer una visita a les famoses Blue Mountains. Les Blue Mountains es troben a uns 50 quilòmetres de Sydney i formen part del patrimoni de la humanitat. És un lloc perfecte per admirar la natura de la banda sud-oest d'Austràlia. En realitat no són muntanyes, sinó altiplans erosionats que formen unes valls profundes. Es diu que el nom ve degut a que, segons com, les fulles dels eucaliptus reflexen una llum blavosa i que, vist de lluny, tenyeixen la muntanya de color blau. En qualsevol cas, és impressionant caminar entre tanta natura i aquests impressionants ferns tan típicament de les zones humides d'Austràlia i Nova Zelanda. El parc té una extensió de 2.500 km² i l'alçada més alta no supera els 1.200 metres.
Els telefèrics us ajudaran a recórrer el parc i us portaran d'una banda a l'altra pels diferents recorreguts que es proposen als visitants. Us permetran gaudir d'unes impressionants i fantàstiques vistes. Aquí és on hi ha el Featherdale Wildlife Park, una reserva d'animals on s'hi acolleixen cangurs, ualabis i koalas, entre altres animals de la zona. Pugem fins a la banda nord-est d'Austràlia per visitar la Gran Barrera de Corall. Ho fem a partir de la ciutat de Cairns, des d'on es poden iniciar excursions per visitar-la i des d'on s'enlairarà un vol en avioneta que ens permetrà veure la Gran Barrera des de l'aire. La Gran Barrera de Corall es troba al Mar del Corall i ocupa gairebé 2.600 quilòmetres de llarg. L'aigua transparent, la sorra blanca i la gran biodiversitat creen aquest ventall de colors turquesa, una imatge de gran bellesa i única al món, que és visible fins i tot des de l'espai. Tot i semblar tan pura, la barrera de corall està en perill degut a l'escalfament global del món, les plagues d'estrelles de mar que es mengen el corall i la contaminació, que provoquen que any rere any la biodiversitat disminueixi progressivament. Tot i això, 400 espècies de corall i 1.800 de peixos fan del Mar del Corall el seu hàbitat. Un cop ens hem fet la idea de la majestuositat de la Gran Barrera de Corall, apropem-nos-hi per mar. Anem en direcció Green Island, una petita illa de 15 hectàrees situada enmig de la barrera de corall. L'aigua transparent fa que sigui com un paradís on passar un dia relaxant. L'illa és un parc marí protegit perquè està envoltada d'una gran diversitat de coralls, peixos, petits taurons i tortugues. Tot i així, és permès el bany sempre que no s'indiqui el contrari. La vegetació de l'illa, degut al seu clima tropical, pot arribar fins als 25 metres d'alçada. Des d'aquí podeu contractar serveis com fer snorkel observant l'ecosistema del Mar del Corall des d'un vaixell amb terra de vidre o entrar a un petit submarí. Aquest tren de finals del 1800 enllaça Cairns amb Kuranda, un petit poble situat enmig de la jungla tropical. La línia té un segle d'antiguitat i travessa els boscos tropicals del Parc Nacional de Barron Gorge, on puja fins a una alçada de 300 metres, passa per 40 ponts i travessa 15 túnels. Un viatge relaxant on es pot gaudir d'una fantàstica vista de l'impressionant cascada del riu Barron, que dona nom al parc. Després de recórrer els 34 quilòmetres de línia, arribarem a Kuranda, on us recomanem visitar el santuari de les papallones tropicals, on hi habiten prop de 1.500 espècies. I també que gasteu unes quantes hores en visitar el Rainforestation Nature Park. Podreu endinsar-vos a la jungla amb el que anomenen un military duck, que circula per camins de terra o bé navega per rius i llacs. Però sobretot, poder veure els animals exòtics de tan a prop és una experiència única.
L'Uluru, o Ayers Rock, és sens dubte una de les imatges més reconegudes a Austràlia. El nom d'Uluru ve degut a l'idioma dels aborígens australians que habitaven en aquest indret des de fa com a mínim 22.000 anys. Ells han sigut els guardians del que reconeixen com a una muntanya sagrada. Aquest immens monòlit té uns 500 milions d'anys i es caracteritza pel seu color vermellós, que varia al llarg del dia i la incidència del sol. Es troba al bell mig del desert més gran del planeta i s'aixeca com si res fins als 348 metres, però, com un iceberg, només és visible a la part superior. Els experts asseguren que 2/3 parts queden soterrades i que la seva alçada real arribaria als 863 metres si no estigués colgat per la Terra. Cal tenir en compte que l'Uluru és considerada una muntanya sagrada i que cal tenir respecte. De fet, els aborígens demanen als visitants no trepitjar-la, tot i això permeten escalar-la, així que queda al teu criteri pujar-hi o no. Espereu-vos als últims rajos de sol per veure el color vermell més intens de l'Uluru, us deixarà meravellats. A 500 quilòmetres de l'Uluru hi ha Alice Springs, un petit poble envoltat de paisatges preciosos com aquest. Ellery Creek és una esquerda entre formacions rocoses vermelles i on hi ha una gran bassa d'aigua formada degut a una petita riera, un lloc tranquil vorejat per eucaliptus que acolleixen la majoria d'aus de la zona. Un altre punt d'interès és Finke River, un dels rius més antics d'Austràlia i també un dels més llargs. Recorre el desert serpentejant uns 600 quilòmetres i, tot i que sembla tan pacífic, en èpoques de pluja pot fer molt mal i causar importants inundacions. I també és recomanable un passeig amb un final sorprenent. Ens trobem a Stanley Chasm, un abisme per on passa un riu i que, com ens trobem en temporada seca, podem recórrer a peu. Després de pujar uns quants quilòmetres envoltats de natura, arribarem a l'abisme de roca vermella i on no hi entra mai el sol, exceptuant al migdia. Unes parets de roca verticals que creen un estret passadís fan que et sentis diminut i t'obliguen a imaginar-te el ple d'aigua en temporada de pluges. Austràlia és un dels països més despoblats del món i les distàncies entre ciutats són enormes. És per això que van inventar el que anomenen road trains, que són uns camions capaços de transportar diversos remolcs en un sol viatge. D'aquesta manera, els costos disminueixen, ja que un sol conductor amb un sol camió és capaç de transportar el que a casa nostra farien 2, 3 o fins i tot 4 camioners de forma individual. Són extremadament complicats de dur i només és possible si van per carreteres rectes, com és el cas de les australianes. Un cop arriben a la ciutat, es desenganxen tots els remolcs i són portats al seu destí de forma independent. I avançant arribarem fins a Darwin, una ciutat situada al nord del país amb un clima tropical tot l'any. Una ciutat marcada per la Segona Guerra Mundial i que va significar l'atac bèl·lic més gran a Austràlia un 19 de febrer del 1942. 188 avions de guerra japonesos van bombardejar la ciutat, que va quedar pràcticament destruïda. De fet, el seu nucli històric es manté en ruïnes conservades com a memòria històrica de la ciutat. Aquell atac no va ser l'únic, sinó que es va repetir més de 60 vegades entre el 1941 i el 1943. És per això que la ciutat està fortament marcada amb una base militar, búnkers des d'on es planejaven els atacs defensius i vaixells de guerra navegant pel litoral. Us convidem a passar un vespre a Sunset Market, un mercat a l'aire lliure al costat de Mindil Beach. La principal atracció, tant per darwinesos com pels visitants, són les tendetes de menjar ràpid, on trobareu una àmplia varietat de les cuines d'arreu del món, tailandesa, índia, grega, xinesa, gelats, batuts, sucs i també una part destinada a la roba i la joieria. Deixeu-vos endur pels ritmes i olors al mercat i que caigui el sol, on des de la platja podreu gaudir d'una de les postes de sol més impressionants del país.
I continuem envoltats de natura al Litchfield National Park. Aquí hi ha el conjunt de termiters més gran del país. Meravelleu-vos de les construccions de milions de termites. És tan impressionant que arriba un moment en el que es pot veure el Magnetic Mounds, un surrealista camp de termiters que sembla imitar a un cementiri. La vida a Litchfield la dona el riu Reynolds, que rega el parc tot l'any. És gràcies al riu, als seus petits afluents i als desnivells del terreny que el parc té unes impressionants cascades envoltades de plantes tropicals tot l'any, on hi habiten gran quantitat d'aus, insectes i petits rèptils. Al cor del parc hi ha el que anomenen The Lost City, un conjunt de pedres que el temps s'ha anat erosionant i donant formes estranyes, imitant a un poble abandonat. S'extén al llarg d'una superfície de 8 quilòmetres. I no us perdeu les dues precioses cascades Wangi i Florence al Florence Creek.